Daurís el navegador d'internet en ton mòbil e escriu Reciclos App. Era primera plana que t'apareix, ell era que hauràs de daurir. Un viatge laguens, Sarra reciclar. Entra en icuna des botelles. Sarra et s'inveu més, escaneja el codi de barres de la botella que t'acabes de beure. Un viatge hagi analitzat la imatge, ja podràs depositar la botella en la tua l'ordera de casa. Quan vagi estat contenedor, torna a entrar en la web de Reciclos i torna a sarrar reciclar. Aguest viatge hauràs de sarrar la icuna del contenedor. Demora uns instants a que geolocalitze el ton contenedor i ja podràs escanejar el codi QR que traparàs en contenedor. Ja pots lançar estos envasos i a t'ha guanyar Reciclos que podràs canviar per premis individuals o destinar a projectes socials.